Formació del nou mòdul QAP, informe d'urgències i ordre exprés. Seleccionem la persona que anem a atendre. Ja té el triatge fet per part d'infermeria. Està ubicada en el box que l'estem atenent. Obrirem l'informe d'assistència urgent, on hi consta el registre de la valoració del triatge que s'ha fet anteriorment. El metge de família prossegueix la visita amb l'exploració. Ho registrarem en el camp que hi tenim definit. Codificarem el problema de salut, orientació diagnòstica de la visita. Per fer el tractament prescrit, anirem a la icona de prescripció activa, farem la recepta electrònica i impressió del pla de medicació. Posteriorment, anirem a la icona de proves peticions exprés. Ens permetrà fer l'ordre de tractament que s'ha d'administrar o fer en el centre per part d'infermeria. Marcarem la prova o tractament prescrit i ho guardarem. Anirem a la icona de pla terapèutic per fer el registre del pla. Hem tornat a la pantalla general de l'agenda d'urgències. A la part lateral dreta hi veiem un requadre taronja que ens indica que tenim proves pendents de realitzar. Infermeria ho visualitza, ho clica. Se'ns obrirà la pantalla on visualitzarem les ordres clíniques exprés demanades pel metge de família en aquesta visita. De nou a la pantalla general de l'agenda, a la part lateral dreta hi veiem que el requadre taronja ha canviat de lloc i de color. Ara és verd. Ens indica proves realitzades. Accedim de nou a l'informe d'urgències. Farem el registre i observació que es cregui oportú de l'activitat feta. Un cop finalitzada la visita, ja podrem tancar l'informe.